què passa, troneres? Ja ho tenim tot a punt pel diumenge. Aquí tenim premis per la rifa, premis. El que surti sense premi el castigarem, perquè en tenim per una estoneta. Ja mirarem d'agilitzar-lo el més ràpid possible. Hem fet alguns canvis amb la gestió de la rifa. Encara falta posar els cartellets de qui és cada proveïdor que ens fa els regals. Vull dir que hi ha bastanta coseta. Demà passaré un vídeo ja amb els cartells posats, però hi ha de tot. Hi ha walkies, més walkies, sorpresa. Tranquils, que no és un 7.300, I falta una cinta de DVD sobre la Patum. Aquí, ara veureu el Vicente, ja estan totes les taules a punt. I ultimar alguns detalls. Vinga, seguirem informant. Salut!